emoció. Gràcies. Què passa, nens? Que esteu prenent la fresca o què? La fresca, la calentoreta i tot el que siga. De tio dur et veig. De dur? Hòstia. Jo soc un tio molt sentimental. Canta'm a mi com així, com un rotllo romàntic. Jo em toco el cabell així, molt romàntic, i tu em cantes, va. Vine a mi, no podré oblidar-te. No podrà oblidar-me mai. Aquí és típic això de prendre la fresca? Pues sí. Sí? Per què? Per què? Pues perquè sí, me la fresca que fa molta calor. I què, ballarà amb les amigues ara? Una mica de mi? Una mica d'esca ballarà amb les amigues? Claro que sí. I què, la madre va molt, això? Mola una molera. Tu on aniràs, ara? A veure el rock. A veure el rock, a veure l'Almadra Barroc. Una, xera, mare, Usted tiene pinta de que le guste banda cool. Un poco chipiliqui. Un poco chipiliqui puede ser. ¿De quin tipus de música t'agrada? La música més tranquil·leta, esta música és massa canyera. Massa canyera, diu. Mare meva, el cos de policia. Que esteu morts, home. La joventut s'ho passa molt. Mira, té una tia que passava per allà i a la cera n'hi espatarrats circuncís. Damunt de la cera, sense circuncís, sense res. Home, i això? El que diuen que va la nit allí. És inventar-te, que tu tens molta paraula. Sí, Que el mires des d'aquí, deixant-se un Pokémon trist. Em sembla que he salvat el món des de la finestra del teu balcó. Xup, xup, xup. Una carta sobre el llit que pots seguir llegint més de 100 pit. Xup, xup, xup. Joan Antoni Escarabat, que són de prop d'aquí, però amb el mar de distància, o sigui que han hagut d'agafar un vaixell. Qui d'aquí es diu Joan Antoni? Tots en Joan Antoni. Jo sóc en Joan. I què és l'Escarabat? Jo sóc Escarabat. Tu ets Escarabat, també. On tens les... Tens un... Com es diuen els Escarabats? Són què, de la família dels què? Doncs... Jo què sé. Així no saps ni a la família que vens, tio. Tu què dius? Bueno, que tengo que decir que estoy con Escarabat. Con Escarabat. Escarabat desde Mallorca. En directo con Antoni Escarabat. Com es titula el disc? Que costa, Us ho dic perquè costa. De xalles, De xalles en un bon estàndard. Això, en un bon estàndard. I per què en un bon estàndard? Per què de xalles? Realment perquè el meu amic me va comentar un dia que nosaltres som un set de xalles d'aquest món. Vosaltres, concretament, Joan Antoni Escarabat. No, nosaltres. Ah, jo també, m'incloc, dintre la deixalla. Cabró. Jo vull dir una cosa, no? Vull dir que... Això, estem de jornada, jornades de micròfon obert. Jornades de micròfon obert. Sortir de les illes ens costa molt, no? Vull dir que és una cosa que estem molt estancats. Hem pensat un projecte de passat d'Escarabat. Joan, tu vols que em foti mal, no? No sé per què els escarabats són invertebrats i teòricament pot cau si no et fots mal. Però no, jo tinc ossos. Vols tocar els ossos que tinc o què? No, ja t'ho he dit els ossos. Vagi de l'oll. Que caldrà pujar a les muntanyes, pense que caldrà pujar a les muntanyes. ¿De dónde vienes tú? De la feria de Utrera. De la feria de Utrera. Te pareces a los morancos. ¿Dónde ves, tío? De Bilbao. Bueno, de un pequeño poblet que hay en Vizcaya que sí. El nombre es Ondarroa. Algo tendrás aquí, aparte de música, ¿no? Pasar una semana, una miqueta, no? Una xiqueta que, vamos, m'estime molt més que la meva àvia. Quants anys deus tindre ara per les dents, 20 ja els tens, no? 20. Pues ja està, és que per les dents jo ja ho sé. I les dents que em portes? I això? Ensenya'm les dents. Primer passe de moda del no n'hi ha prou, samarreta per home, talla XL, samarreta de dona, talla L, suposo, L. Què tal, bé? Molt bé. M'he de dir una cosa, ho sento, ja sé que em vaig passar, però és que què passa amb les dents en aquest poble?
Que jo no tinc ni idea de nedar, tia. I he provat avui de nedar a la platja i ni amb la sal no flotava. Tu lo que tens que és buscar unes bones professores. Unes bones professores. Faries tu de professora? Jo i tots els meus companys. Joder, tia. Ensenyeu-me les dents. Per l'amor de Déu, però què passa? Per nedar una mica bé, vosaltres que sou de mar, teniu alguna tècnica especial? Per nedar. La tècnica de la granota. La granota fascina, així. Quina granota més rara que teniu, no? La granota de sí, la granota de la Marjal. I soc socorrista. Què dius? Sí o no? Què he de fer per no ofegar-me quan caic a l'aigua? És que normalment t'ho juegues perquè estàs cansat. Per exemple, ma mare, jo què sé, si està a l'aigua i està a nedar, no? Però només la toca algú, ja es posa molt... Posa tensa. Sí. I no neda. Clar, i s'enfuega. Entonces, jo la salvaria. Tu salvaries a la teva mare. Clar. Ets una molt bona filla, eh? Què? Riu, riu. Que en riga. Ja està. Era la prova, necessitava una prova d'una cosa que tenia una paranoia. Sí, ahí. Tot ho fa igual. Què dius, que no té xixi? Sí té xixi, però... Sí té xixi. Hòstia, està crua. Què s'ha de fer per nedar i no ofegar-se? Explica'm-ho. En els braços fa. Amb els bracets. I els peus? Mira això. Mira que és maco. Escolta, què passa en aquesta terra que totes teniu les dents tan ben fetes i tan ben posades? No ho Estic sé. flipant. Les taronges. Estem amb un 100%. Les taronges. Sube la Rambla Eurobon en Tova de Bar. Anda que l'infant sube la Rambla Eurobon.